Som-hi. Bé, bona tarda, i us hem convocat per tal de poder portar a terme la roda de premsa que correspon a aquest ple extraordinari que sempre acostumem a fer l'última setmana de juliol i que el tindrem este dijous a les 8:15 i que contempla 9 punts que ara comentarem. M'acompanya per a fer aquesta roda de premsa les portaveus dels grups municipals que donen suport i que formen part del govern, que són la portaveu del grup municipal socialista Dolors Bel, la portaveu municipal del grup de Junts per Tortosa, Cinta Espuny. Comencem a repassar els punts de l'ordre del dia. En primer lloc, de serveis al territori tenim un punt que són les bases, l'aprovació de les bases específiques que regulen les subvencions per fomentar la retirada de residus de material que continguin amiant al nucli urbà de Tortosa. En aquest cas és una cosa que contemplaven, és una subvenció que contemplàvem al pressupost. Vull recordar un pressupost que no va comptar amb la confiança d'altres grups que no siguin els que estem avui aquí i que va ser fruit també d'esta qüestió de confiança i que incorporava un element que era el fet de poder propiciar i ajudar que la ciutadania també anés retirant, més enllà de nosaltres com a Ajuntament, que n'estem retirant, ho hem fet ara recentment a l'estadi fent una retirada important d'amiant i anem retirant-ho dels equipaments municipals, també poguessin propiciar que els privats retiressin l'amiant. I en aquest sentit el que portem a terme són aquestes bases de subvencions que ajuden als particulars, que s'hi poden acollir els propietaris de béns immobles que tinguen amiant, i tant persones físiques com jurídiques, com públiques, com privades, com comunitats de veïns, per tal de poder tindre aquesta retirada, aquest ajut a la retirada de l'amiant, i així fomentem que es pugui retirar del municipi. En aquest cas estem parlant d'una dotació de 50.000 euros. En segon lloc, tenim la modificació de la plantilla pel que fa a la valoració de llocs de treball. Aquí incorporem el personal de la zona blava que en aquests moments forma part de l'empresa municipal GUMSA i ho fem per tal de que s'incorporen a la plantilla de l'Ajuntament, ja que estem en procés de dissolució de GUMSA. En tercer lloc, hi ha un reconeixement extrajudicial de crèdit, i aquí sí que volia parar-me un momentet perquè en aquest cas estem parlant de que el reconeixement extrajudicial de crèdit, que vull dir aquelles factures que a final d'any es queden i no s'acaben de tramitar, en aquest cas estem parlant que tenim 33 factures que corresponen a 36.366 euros i per tant això, estic molt contenta de dir-ho, és l'extrajudicial més baix que hem tingut com a Ajuntament des que es coneixen les dades. Vull recordar que havien hagut períodes que l'extrajudicial superava els 3 milions d'euros, que volia dir factures que es quedaven allà i que després ens les trobàvem durant l'any següent. I per tant ara això respon també a una bona gestió que han fet tots i totes les regidores de govern de l'Ajuntament i també els equips i els diferents departaments, als quals vull agrair aquesta gestió i aquest fet que durant temps hem estat demanant a tothom molta diligència, que tothom tingués molta cura per tal de poder propiciar aquesta bona gestió que ens porta, com dic, a tindre un extrajudicial només de 36.366 euros. Passem al següent punt, que és la modificació pressupostària. En aquest cas és una modificació pressupostària que engloba diferents coses, però que les que destacaria, perquè hi ha des de modificacions entre els mateixos capítols, entre capítols diferents, vull dir, per tal, per exemple, la banda, per tal de poder passar a comprar material en lloc d'activitat, hi ha també diferents subvencions de la Generalitat que s'han també d'incorporar, però jo voldria destacar dues coses, que és en primer lloc el fet que incrementem la dotació per ajudes socials tant a Càritas com a Creu Roja i a la vegada també suplementem les ajudes d'assistències benèfiques i ajudes assistencials que s'atorguen des del propi Ajuntament. Ajudes per a habitatge, ajudes per a compra de llibres, ajudes per a medicaments, etc. Tot això també fem una suplementació per tal de poder arribar a aquelles famílies que més ho necessiten, d'acord amb el que ens demanda Serveis Socials. Però el més important en aquest cas també a destacar és l'aportació que fem com a Ajuntament per a la llar d'infants de Vinallop i del Reguers, que ens permetrà que a partir del mes de setembre aquests dos pobles del municipi que no tenien llar d'infants, ni pública ni privada, puguen tindre a partir d'ara places de llar d'infants al mateix municipi i per tant al mateix poble, vull dir, per tant en aquest cas propiciem l'equilibri territorial i propiciem que a tots els pobles es pugui començar a partir de P2 a tindre, de P1 a poder tindre aquesta llar d'infants que a més a P2, com sabeu, és gratuïta.
A banda d'això tenim la modificació dels preus públics de Festàs. Festàs, enguany, com a novetat, la tornem a celebrar després de no haver-la celebrat des de l'any 2019 per la pandèmia. Ens tocava altra vegada poder-la celebrar l'any passat, és bianual, i el que vam fer va ser ajornar-la per la situació que ens vam trobar l'any passat, al mateix període que hi havia que tocava Festàs. La vam ajornar enguany i enguany el que hem fet ha estat també, com a novetat, canviar-la de data. Pensem que la millor data per tal de poder fer Festàs és al mes d'octubre i, per tant, la nova edició de Festàs es produirà del 21 al 24 d'octubre. Creiem també que la tardor farà també de poder tindre més activitat juntament amb una nova edició dels Bons Tortosa, amb un cel obert, amb una Tortosa de tapes, i per tant hi haurà molta activitat al llarg de la tardor que ens generarà també dinamització econòmica a nivell de la ciutat. Hem efectuat diferents preus públics que també compten amb bonificacions, però el que destacaria és que estem parlant d'una reducció del 20% respecte al 2019 i noves bonificacions, com és el cas de que hi ha uns descomptes, per exemple, d'un 25% per a les DOs, per a les IGPs o per a també aquelles denominacions reconegudes pel Departament d'Agricultura, Consells Reguladors, o també el 100% de bonificació per a entitats sense ànim de lucre vinculades al sector agroalimentari. Per tant, volem propiciar que aquesta festa sigui la festa de l'alimentació i sobretot del producte quilòmetre zero. L'entrada és gratuïta per al públic i els tíquets es compren sense suar. Perfecte, l'entrada serà gratuïta per a tothom i per tant es podran comprar els tíquets de consumició quan s'accedeixi. A banda d'això, més enllà de Festàs, tenim la creació de 2 consells sectorials de participació ciutadana. El ple passat i l'anterior vam crear, fa uns mesos, el Consell d'Igualtat, també vam crear el Consell LGTBI i ara creem el Consell, en primer lloc, de Participació de Salut, en aquest cas està integrat per mi mateixa com a presidenta, i després, en representació de les entitats de salut, està la senyora Mireia Salvador, que és representant de l'Associació de Cardiopaties Congèniques, la senyora Susana Ferreres, de la Delegació d'Associació de Celíacs de Catalunya, aquí a Baix Ebre, el senyor Josep Casulla, de la Delegació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, i el senyor Miquel Àngel Arassa, representant la Fundació Privada d'Acadèmia de Ciències Mèdiques. I després hi ha un representant de cada un dels partits polítics i després, com a persones d'especial rellevància en l'àmbit de la salut, en aquest cas una elecció que correspon a nivell d'alcaldia, hem escollit a Pere Dalmau i Llorca, Estrella Martínez, Anna Panisello i Pau Margalef. En aquest cas estem parlant d'un infermer, una infermera, una metgessa i un metge de diferents àmbits del municipi i també hi ha des de sector primària, des de Hospital de la Santa Creu, Hospital Verge de la Cinta i també de malaltia mental. A partir d'aquí, en quant al Consell de Servei Social, tenim també presidit per mi mateixa i després hi ha entitats. En representació de les entitats està la senyora Consol Sagrera com a representant de Càritas, el senyor Francesc Cavaller en representant d'Esplai Blanquerna, el senyor Òscar Orogaray en representació del Banc d'Aliments i el senyor Albert Llatge en representació d'Atzabar Arrel. Després hi ha, una vegada més, un representant de cada un dels partits municipals i com a persones d'especial rellevància, que també són 4 les que escull jo mateixa com a alcaldessa, en aquest cas està Anna Algueró i Cavaller, Yolanda Cardona, Ismael Antó i Josep Anguera, tots 4 persones amb una trajectòria molt rellevant i important, dedicada sempre a les persones amb diferents entitats de forma absolutament altruista. I després hi ha, passant a l'últim dels punts, 2 més, un d'ells és desestimem un recurs d'infracció per sobretinença de gossos perillosos, és un tema molt tècnic, i per últim dictaminem les festes locals del municipi, que en aquest cas són, pel que fa a Tortosa, Reguers i Vinallop, el 5 de juny i el 4 de setembre, sempre fem un dia del mes de juny, enguany ho passem al dia 5 de juny, 4 de setembre és el dilluns de la Cinta. Vítem també ha escollit el 5 de juny i el 15 de setembre, que és el dia de la seva festa major. Cambredó també el 5 de juny i el dia 25 de juliol, que és Sant Jaume, el dia de la seva festa major, i Jesús el 4 de setembre, dia de la Cinta, i 4 d'octubre, que és Sant Francesc.
En quant al ple, res més, i només afegir que este divendres, 29 de juliol, i d'acord amb l'Associació de l'Esclerosi Múltiple, hem volgut també acollir-nos com a Ajuntament a través de Tortosa Esport, tant el Win Tortosa com el Win Jesús, a la campanya de Mullet i Nada per l'esclerosi múltiple. Per tant, a partir del divendres hi trobarem diferents carrils per tal de poder nedar, per tal de poder fer l'aportació a la Fundació de l'Esclerosi Múltiple, també de poder adquirir els productes de Mullet, i a la vegada també ho fem coincidir i ho fem este dia, perquè així ho vam acordar amb l'associació, perquè és el dia també que coincideix amb el final de la festa final del Campus Win i per tant també amb la festa final dels cursets de natació intensius d'estiu, i a la vegada també comptarem amb una exhibició de relleu per part del Club Natació Tortosa. Per tant, ens trobarem amb aquesta participació de tots els finals de cursets, del Club Natació i de tota aquella gent que esperem, i d'aquí també aprofito per fer una crida a tothom a que vingui a nedar, que es vingui a mullar per l'esclerosi múltiple. I crec que ja ho tenim tot.